Si li demanen orina de primera hora, al centre li donaran un kit format per un recipient per recollir l'orina i dos tubs on l'haurà de trasbassar. El dia que tingueu programada l'analítica, haureu de recollir la primera orina del matí. Extraieu de l'envàs els dos tubs i el recipient i dipositeu-ho en una superfície neta. Renteu-vos bé els genitals i les mans. Pressioneu el recipient, en el cas de que sigui en forma ovalada, i doneu-li forma rodona. Us anirà millor per la recollida. Rebutgeu el primer raig d'orina. Recolliu la continuació a l'envàs i rebutgeu al final de la micció. Ompliu els dos tubs fins a les 3/4 parts. Llanceu l'orina que sobra . Tapeu els tubs, invertiu-los per assegurar-vos que no perden mostra i porteu-los al centre de recollida el dia i hora programats.